El passat 4 d'agost, la claveria de la primera caseta de les festes en honor a la Verge del Rosari va viure un dels seus dies més importants. El parc es vestia de gala per a la presentació de les regines i les corts d'honor. Els primers en pujar per la passarel·la van ser la parelleta formada per Marta Carretero i Carlos Abad, regina i fester major infantil de l'any 2009. Ells serien els encarregats de rebre a tots els festers i festeres infantils de l'actual exercici. Tots ells seran els representants infantils de la festa d'octubre. Amb tota la cort infantil ocupant els seus llocs a l'escenari, era el moment de rebre a la parella que representarà a tots els xiquets de la Pobla en les festes del Rosari. Regina infantil, any 2012, Elena Hernández Torrent, acompanyada del fester infantil Jaume Ruiz Serra. Seguidament, Amanda Matoses, regina del 2009, feia aparició acompanyada del regidor i l'alcaldessa. Amanda vivia els últims moments del seu regnat, dona la benvinguda a la cort d'honor del 2012. Amb tota la cort ja preparada, era el moment de que per la passarel·la pujaren els màxims representants de la festa. La regina de les festes, Imma Buenaventura, acompanyada per el clavari major Sebas Llopis i el president de la claveria, Salvador Buenaventura. Escenari ple. Arribava el moment per a que la regina infantil del 2009 tinguera la seva oportunitat d'acomiadar-se de la claveria i de tota la Pobla. Els clavaris, volia agrair-los seu tot per donar-me aquesta oportunitat. Si no fora per ells, jo no estaria així. Amanda i el meu cosí Carlos, dir-los que hem passat unes festes inolvidables i que mai oblidaré tots els actes i totes les alegries que hem viscut junts. Amb la regina del 2009 acomiadada, només quedava coronar a Elena com a regina del 2012. A ella se li imposava tant la corona com la banda, per a lluir amb el màxim honor el càrrec que tant ha desitjat. Seguidament, viuria el seu primer acte com a màxima representant infantil de la festa, la imposició de les bandes a la seva cort. Immediatament després, Elena i Jaume van dedicar unes paraules al públic assistent. Permeteu-me que com a regina d'aquest any us demani la gent que treballa per aquesta festa. També vull demanar pels àngels que avui ja no estan. Acompanyeu-me en esta festa com sempre m'heu acompanyat. Em sento orgullós per poder compartir aquests moments tan especials al costat de l'Eni, que és la regina que sempre he somiat. La regina que qualsevol xiquet haguera volgut acompanyar i tinc jo el privilegi d'estar al seu costat. Per Amanda Matoses també arribaria el moment d'acomiadar-se de la claveria i de recordar les experiències viscudes estos tres anys. Jo sé que n'hi ha una frase que li s'encanta i és que vos la volia dedicar també a vosaltres, que no se vos olvide, que d'això no té que eixir sols un grup de festeres, sinó una amistat de per vida. Recordeu-ho sempre. De la mateixa manera que minuts abans a Elena, era el moment de que les autoritats imposaren a Imma Buenaventura la banda i la corona de reina de les festes del Rosari del 2012, per a que ja, com a màxima representant de la festa, fera el mateix amb les altres regines. Després de la imposició de bandes, Imma parlaria al públic present. Satisfeta de rebre avui aquest càrrec, dir-vos que passejaré el meu regnat com una explosió d'alegria, disfrutant de la il·lusió d'esta festa que creix dia a dia. Ho viuré tot ben desperta, per a no perdre detall, pues jo per aquesta festa tinc un voler molt gran. Un dels moments més importants de la nit va ser l'aparició del mantenidor, Baltasar Bueno. Va tindre per a tots, i especialment per a les dos regines, paraules molt afectuoses. Engrossada entre tocs de xermita, al calor de la nit agostenca, eres Elena, melodia primerenca, con cançons de batre i de collita. I la festa torna i ressuscita, con capoll que rebenta en primavera, que no pot contindre's i no t'espera, buscant la llum com blanca margarita. Lo mateix que tu, gentil princesa, treta d'un somni fet de fantasia, despertant-te, infantil reina, que eres de ta casa l'alegria i per a la Pobla la millor promesa feta d'amor i valencianía. Que el camino salga a tu encuentro, Inmaculada, que el viento sople a tus espaldas y la lluvia caiga suave sobre tus campos, que vivas por el tiempo que tú quieras y que siempre quieras vivir plenamente, que nunca se te venga el techo encima y que los amigos reunidos debajo de él nunca se vayan.
que siempre tengas palabras cálidas en un frío anochecer, una luna llena en una noche oscura. Que los problemas te abandonen, los ángeles te protejan y que el cielo te acoja. La presentació estava arribant al seu moment final, no sense abans sentir les paraules tant del clavari major com del president de la clavaria. Fins ara, els clavaris majors han sigut persones de més edat, per tant, de major experiència. Però crec que la gent jove s'ha d'involucrar en la festa perquè pugui continuar. A la gent jove també ens agrada la festa. Ens agrada portar l'anda, ser quintos, la corda, les discomòbils... Però perquè tot això siga possible, cal gent darrere que treballi molt dur. Es dono les gràcies a tots els que esteu avui reunits així per a veure i fer gran aquesta gran presentació que li fem a la Mare del Rosari. Dono les gràcies també a la meva claveria, meua, i a la Junta, que m'han apoyat en tot. Per circumstàncies de la vida, me toca ser un any president de la claveria. També dono les gràcies a aquest personal que ha participat en el llibre de festes. El regidor de festes i l'alcaldessa també tingueren el seu moment per a desitjar bones festes del Rosari a tot el poble. Donar-vos l'enhorabona perquè feu, peleeu tots els moments per a poder tindre una presentació. Teniu festeres. Totes les claveries no en tenen, entonces vos tinc que donar l'enhorabona perquè sou una claveria que esteu seguint les festes i les tradicions per a tindre festeres i per a fer estos actes de presentacions enmig del parc tan bonicos i tan galants. A pesar de la crisi i a pesar dels esforços, heu fet que tinguérem reins clavaris infantils, que tinguérem festers, que tinguérem festeres, i això fa, sense dubtes, com dia també el nostre clavari major, implicació en la festa i sobretot alegria. Aleshores, n'hi ha que veure este parc que hem aconseguit omplir-lo de gent. I això és gràcies a aquests xiquets i aquestes xiquetes. Com és tradició, a les presentacions les altres comissions de falles i festes de la Pobla feren acte de presència per a saludar a les dues noves regines de la festa de la Verge del Rosari. L'himne de la Comunitat Valenciana, cantat per tot el públic, i els focs d'artifici van ser el colofó final a una nit que tant Helene Chaume com Imma i Sebas no oblidaran mai.